La comunitat xinesa celebra durant aquests dies el seu any nou. Segons marca el seu calendari, el protagonista d'aquest any serà el conill. De conejos significa de paz. Es un signo que da mucha suerte. Com mana la tradició, la celebració de l'any nou xinès dura 15 dies. Durant aquests dies, els xinesos posen en pràctica diferents rituals per atraure la salut i la fortuna. Poder reunir toda la familia y comemos juntos. Normalmente comemos pescado. Es significado cada año tú tienes pescado. Es significa tu vida está bien. Una de les tradicions més conegudes és menjar raviolis durant el sopar de Cap d'Any. La forma es parecido la moneda antigua de China. Eso significa la fortuna y el suerte. Entonces también mucha familia en vez de carne ponga una monedita allí dentro y quien toca, entonces que tendrá suerte. El Port Vell acull des d'avui fins diumenge els actes de celebració de l'any nou xinès a Barcelona. Durant aquests dies, tothom que s'hi acosti a aquest recinte podrà gaudir de la gastronomia i de les tradicions xineses. Us ho ha explicat des del Port Vell, Verònica Rama.